Llavors, un micropoble és normalment un municipi amb molt extens de territori, també n'hi ha de més petitets, però en general amb molta extensió de territori, i la idea és que reflexi els municipis de menys de 500 habitants que tenen ajuntament propi. Els micropobles i les zones rurals són allò que manté l'equilibri territorial a Catalunya. I al final és el que tenim, el 33% del territori de Catalunya està gestionat pels micropobles. Penso que és prou important que això se li doni visibilitat, no? Barcelona sense els micropobles no seria res. O sigui, Catalunya sense la zona rural no seria res i la zona rural sense Barcelona tampoc seria res. Totes les activitats que es proposen als micropobles com el nostre trobo que és fantàstic perquè tots sabem que s'estan despoblant una mica les zones rurals i per nosaltres i sobretot pels que ens continuaran sempre és un neguit, no? El que vols és que torni la gent i que veguin que es poden fer coses molt interessants als pobles. Soc del Vallès, llavors quan jo vaig venir aquí i vaig descobrir que hi havia una altra cosa fora de l'autovia, em vaig sorprendre molt perquè vaig pensar, ostres, és molt maco, no surt a les guies, és un tema d'un territori molt ric amb natura, amb fauna. Cada poble ha de buscar el seu potencial. Vull dir, no podem mirar que tots els micropobles, tots els pobles tinguin el mateix. Això és molt difícil. El que passa és que aquí hauríem de fer un estudi de veure quina és la potencialitat de cada poble. Per mi la característica important és que normalment un micropoble és com una família amb tots els sets i uts, més ben avinguda, més mal avinguda, amb els seus problemes interns, que s'hi respira bé, que s'hi està còmode i que avui dia tens les possibilitats d'anar a ciutat quan vulguis, etc. Reivindiquem que volem estar aquí i que hi estem perquè volem. És a dir, no estem en les zones rurals com una condemna històrica,